Sarrià Sant Gervasi torna a omplir els seus barris d'òpera. I sense oblidar-se dels més petits. Després resulta que té una parella, és un drama, i al final ella acaba morta. He fet un conte d'un parell d'òperes i a part els hi posava bocinets de l'òpera perquè anessin veient els diferents matisos que tenen dintre de les òperes. Coses molt senzilles, si és més divertit, si és més trist. Les activitats infantils han estat des del primer moment un dels eixos dels programes d'òpera en ruta. Creiem que s'ha de perdre la por des de ben petits. No... I a més els nens són seria el públic que menys prejudicis té, potser ens els posem més de grans. No? Òpera en ruta ofereix durant 15 dies un complet programa d'activitats per gaudir a fons d'aquest gènere musical. A més de concerts i espectacles, també s'hi han organitzat audicions i conferències com aquesta del periodista Enric Calpena, que ha servit per inaugurar el cicle. Em sembla molt important que més aquesta mena de cicles d'apropar l'òpera a tothom. L'òpera no només és pels melòmens, és també pels aficionats com jo a la història i pels aficionats a la música. Ho trobo molt, molt interessant. A més, tant amb òperes en directe, completes, com amb informació sobre les òperes, o sigui que també estan fent educació, no? L'edició d'enguany d'Òpera en Ruta dedica molts dels actes a homenatjar la figura de la soprano barcelonina Victòria dels Àngels, coincidint amb el desè aniversari de la seva mort.